Hi havia una vegada una princesa que estava empresonada a la torre més alta del castell perquè amb el mapa del tresor havia robat un anell a uns pirates. I estava tan trista que plorava i plorava i plorava. Va fer màgia per ajudar-la a buscar un cavaller que la salvara. Badalí, badalú, que aparega un cavaller en el mur. I com ese dia feia solet, el cavaller va anar a ajudar al Denis i al Sant Boni. Però va anar a l'armari per el seu vestit, va agafar el seu cavall pinturera i va eixir escapat al castell. Allà! Pinturera! De camí cap al castell va travessar una selva enorme i va veure hipopòtams i elefants. Un poble on hi havia tendes que venien contes, nines i fins i tot un cine. I xocolata. I va comprar una nina per a regalar-la a la princesa perquè era el joguet que més li agradava. I un pont on una sirena li va indicar el camí. Gràcies. Però el camí era llarg i el cavall anava molt espatllet. Li va demanar a la fada negra que convertira el cavall en una moto. Badalí, badalú, convertís el remoto en el mur. I quan va arribar al castell, va canviar la nina per la nena. I es van enamorar. I com te contar, com te acabar. I qui no sap